Pelailles, com a la salut? Sí, sé que fa moltes dies que no ens veiem les cares i que fa per almenys 2 o 3 mesos que no ens veiem, però tota una explicació i ara mateix no puc parar-me. Sols volia dir-vos que vos tinc preparat aquest vídeo des d'estiu quan vaig anar a fer unes entrevistes a gent del poble de Sueca, que, mare meva, som canela en rama. Vos ho explica el Renau del passat i jo bueno, vos ho explicaré més avant, vos ho jure. I res més, xiquets, espero que disfruteu molt del vídeo, Però és que ho sé molt, però ara no puc parar-me. Carrer Sequial. Bon dia, estem una vegada més així en Sueca. Avui he decidit eixir al carrer per a fer preguntes a gent de poble, a gent quotidiana, sobre queixes del nord de Sueca sí. Ja que estan sempre queixant-se en el nord de Sueca sí, què millor que eixir al carrer i preguntar-ho directament a la cara i mirar-lo als ulls i dir què passa així? Així és que anem allà. Què opina vostè del tema de les panderoles de Sueca? Això sí que no. Roges estan menjant-se les negres. Això és per culpa de Compromís? Això per culpa de Compromís. Com són roges? Que ni roges ni negres. La qüestió és que són panderoles. Bon dia. De cine, bon dia. És que no s'han presentat, estem en directe. Bon dia. Ja, bon dia. Bon dia. Digues. Bon dia. Bon dia. Exacte. Vostès creuen que el Renau es presentarà en les futures eleccions? Ixe qui és? Ixe és un altre polític. No, Ixe no el conec. A mi no m'agrada. No t'agrada? No. Ixe què fa? Ixe fa vídeos. Vídeos de què? Vídeos de... de merda. Vídeos porno, fa vídeos porno. Guanyarà més. Sí, la veritat és que sí. I va ser en aquest moment quan vaig descobrir que la meva vocació sempre havia sigut el porno. Pues que es presente, si és per salvar Espanya, que es presente. Lo que siga per salvar Espanya. Què opinen vostès del Renau? De què? Del Renau. Del Renault, del cotxe? Del Renault. No, de categoria. De categoria. Jo tinc un Renault 21. Hola. ¿Qué pasa yo? Fuck the police coming straight from the underground. A young nigga got it bad cause I'm brown. Say something, I'm giving up on you. Què opinen vostès de les merdes de gossos? Buah. ¿A favor o en contra? Calla. ¿Está a favor de los pañales de perros? ¿Usted qué opina de todo eso? Pollastre, al forn i de segon merluza. Pues que me pareix molt mal. Està tot molt mal. Sí, està tot molt mal. Està tot molt mal, està fatal. Molt mal està tot. Quines són millors almorzars de Sueca? Per almorzar, per mi, jo vaig ir a la plaça. A la plaça, a mitjana a Vallechet, a fincar allí, d'almorzar allí, a Vallechet. A patir, ¿no? Exacto, a patir. A patir. Però allí calorea, que avui em fa calor. Fa calor, yo estoy chopat. Aquí en Sueca hay muchos artistas. Y pues muy bien. ¿Conoces alguno? No, No, el Renau es un artista muy conocido. pues Por eso quiere presentarse a político. Que como lo de los artistas no le sirve. Pues tienes que presentarme también los artistas. Sí, claro. Así que si hacemos una cita, a lo mejor, pues, a ver. Creieu que una mesura bona seria tirar-li o posar merdes de gossos en la casa dels amos? Sí, senyor, sí, senyor. Una caixa plena de merdes de gossos? Jo, per desgràcia, en tenia un que era veí i el treia de sa casa i el parava a la porta de ma casa que cagara. Entonces jo replegava... Why are we still here? Just to suffer. Replegava la merda en un recogedor i l'estampava en la porta, però en la porta, no en terra, en la porta. Un dia isqué protestant i dic, sí, home, aguanta l'ull i la porta a casa, què collons el porta a ma casa, che? Every night, I can feel my leg. ¿Vostè què opina de les merdes de persona? ¿A favor o en contra de la basura? Jo en contra de la basura. En contra de la basura. Una pregunta para Sueca. Español. ¿No español? No pasa nada, no pasa nada. Aquí sabemos idiomas de Sueca. Està molt fort, vostè està molt fort. Estic fort, Vostè va anar. 15 anys en la fort no seré fort, diu, però està... És que ara n'hi ha un pipicán a Sueca, ¿saben lo que és un pipicán? Ah, sí. Això de gossos. Ara el feren també, I ja és que fa 2 o 3 anys. ara n'hi ha moltes merdes de gossos allí. I n'hi ha gent que no sap si és merda de gos o de persona. Entonces, ¿vostès què creuen? Que és de gos o de persona? No, és de gos. De gos? No han vist a ningú cagar allí? Les persones no caguen. No? Jo quasi he vist algú aponar-se ahí. Home, té que anar molt apretat, tu. És que... A mi sí m'apreta molt fort també l'assalt de si mateixa. Buenas. Así teniu hora per agarrar el moño. Què opina vostè de tot això? Exacte, clar. Està tot correcte, tot com sempre, tot en el mateix puesto. De categoria. Jo sóc... Xabeleta, adiós. Estàs bé?
No tens vacacions encara, Sabeleta? Aquesta és la dona de l'arquitecte. Vostè coneix el Renau? El Renau? El Renau. El Renau, sí, me sona a mi. Per què li sona? Que és una empresa d'impressores o alguna cosa així, no? Sí. Tots contents, que se tienen que veure això. Això, Canal 9, con l'Origen. Trasladar Canal 9 hacia Sueca. Ah, pues me parece perfecto. Volen posar-lo ahí en Sant Pere. Ay, ve. Renau. El Renau. No sabeu lo que és el Renau, eh? Sí. ¿Sí? Un programa, ¿no? Un programa. Un programa de Pero paguen bé, paguen bé. De categoria. A ver, el jefe es un gilipollas. El jefe... Oye, això Sí. borrau, En contra. Babalà. Maria Bradel. Sí. A veure si torna una altra vegada Babalà. Però vos estàs a favor de Maria... Presentadora Isa també. Però tardava Maria Bradel. Sí, sí. ¿Estás a favor de María Bradel? Sí, sí. ¿Qué es lo que me tardaba de María Bradel? Buah, el cul. ¿Renau qué es? El Renau es un político nuevo que ha salido. Ah, pues no lo conozco. Bastante gilipollas, la verdad. Ah, pues si lo dices tú. Que gran. Pues moltes gràcies. Vale, Que passi un bon dia. Adéu. I fins així les entrevistes sobre queixes de Sueca a gent de Sueca. Esperem que vos hagi agradat i que per lo menos vos hàgiu ensenyat algo. Nosaltres sabem que no vos heu ensenyat res, però això era el nostre objectiu, que no vos ensenyarem res. Així és que fins així el vídeo, ens despedim així, en el mes de Serrano, per a que ens inunde de virtuosisme musical, i fins la pròxima, doneu-li a like si voleu més entrevistes per around the world, i passeu-ho bé, disfruteu de l'estiuet i de les festes dels pobles i de tot. Hòstia, que ja ai, les festes, ai. I se'ns acabó. Ara, en serio, necessito la vostra ajuda, necessito que me trobeu, no són estic, la veritat. Sé que és poca ajuda, però necessito ajuda. És que vos necessite, vos necessite. No, no, no!